L'escenari del Palau de la Música Catalana ha acollit els intèrprets més destacats dels darrers 100 anys. A l'esquerra d'aquest espai històric hi trobem el bust de Josep Anselm Clavé, fundador del moviment coral a Catalunya. A la dreta, el de Beethoven, en homenatge a la música clàssica universal. Just a sobre, dues escultures gairebé es toquen, les flors de maig, de Clavé, i la cavalcada de les Valquíries, de Wagner. L'orgue presideix l'escenari des del centre i completa l'experiència sonora. Tot el palau està pensat per convertir cada concert en un espectacle pels sentits. L'escenari s'integra en un espai envoltat de vitralls, amb una lluerna central que representa el sol i comple l'interior de llum natural. Un conjunt de 18 muses envolten l'escenari, figures femenines esculpides per Eusebi Arnau, amb vestits de mosaic de Lluís Bru. Cadascuna sosté un instrument diferent, simbolitzen la música universal i inspiren els músics. Aquestes muses són només el punt de partida. Descobreix les dones que han deixat empremta en la història d'aquest temple de la música amb la visita temàtica al Palau en veu femenina, disponible fins al mes de gener.